L'any 1867, l'enginyer Ildefons Cerdà va publicar la seva Teoria General de la Urbanització. Va ser el primer llibre en la història en què es va analitzar de manera sistemàtica el procés de fer ciutats. 150 anys després, l'arquitecte Vicenç Guallar, fundador de l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya, ha presentat a l'estand de la Diputació, al Congrés de les Smart Cities, l'adaptació d'aquest projecte al segle XXI. Mitjançant la plataforma urbanization.org es pot accedir a l'obra de Cerdà traduïda a l'anglès i amb la possibilitat de consultar tot tipus de dades de l'època. De fet, segons ha explicat Guallar, ja en el seu moment l'obra de Cerdà va ser innovadora. Va decidir estudiar qui havia escrit sobre la nova idea de fer ciutats i va descobrir que ningú ho havia fet. I el que va fer, per tant, va estudiar tot el que hi havia a l'abast, perquè hi viatjava a Madrid i també a París, el que hi havia a l'abast sobre arquitectura, sobre lleis, sobre economia, sobre higienisme, estadística, geografia, administració, política, religió i filosofia. Llavors, pràcticament ell es va convertir en tots els departaments que podríem trobar avui en dia en un ajuntament. Així, segons Guallar, Cerdà decideix estudiar com ha de canviar Barcelona quan se n'adona que amb el ferrocarril la ciutat vella no té futur. En aquell moment, lògicament, els carrers no tenien ni il·luminació, no tenien ni clavegueram, no havia transport públic en la ciutat vella que coneixem avui en dia, i per tant es van haver d'inventar com s'integraven tots aquests elements en l'espai públic. De fet, 150 anys després, els carrers pràcticament continuen sent els mateixos. Gràcies a les dades recollides, a l'experiència d'altres ciutats i a l'estudi de quines conseqüències poden tenir els nous mitjans de transport sobre Barcelona, Cerdà proposa innovacions que permeten que la ciutat creixi pensant en el futur. El que tractava d'explicar, com fa la teoria, és com passem d'una ciutat medieval, amb carrerons, d'una, diguem-ne, complexos, amb uns possibles carrers que ja s'havien donat a l'urbanització en ciutats americanes, i com en el moment que confrontes tot això amb la mobilitat o les possibles diguem-ne, moviments del sistema de transports que arribaven, això generava col·lapse i, per tant, va inventar la idea aquella de les cantonades i tot allò ho va explicar d'una manera absolutament racional. El web urbanization.org permet estudiar els diferents paràmetres recollits per Cerdà, com la mortalitat de la població, les feines a les que es dedicaven o les alçades dels edificis, mitjançant mapes en tres dimensions. Aquests gràfics també serveixen per comparar la Barcelona actual amb la de fa 150 anys. Hem fet aquest plano en 3D en el qual comparem les dades de la Barcelona del 1867 i la Barcelona actual, en la qual, lògicament, el que veiem és que la mortalitat ha hagut un descens brutal en l'àmbit de la mortalitat, però en altres elements respecte a la densitat o la alçada dels edificis, la veritat és que Ciutat Vella continua bastant igual. Segons l'arquitecte Vicenç Guallar, l'experiència aconseguida a la reforma de Barcelona va servir perquè Cerdà, ferm creient en el progrés, intentés portar benestar també al món rural. El Cerdà no tan sols treballava sobre la ciutat, sinó també treballava sobre el camp. De fet, l'eslògan del llibre era ruralitzar l'urbà i urbanitzar lo rural. Llavors, en l'última etapa de la seva vida, quan va ser president de la Diputació, va treballar molt també sobre com portar innovació, economia, estructura social al món rural a partir de la seva experiència de Catalunya i de Barcelona. General Theory of Urbanization, editada per l'Institut d'Arquitectura Avançada i l'editorial ACTAR, compta amb el suport de la Diputació de Barcelona, el CCCB, l'Incasòl i la Fundació Bloomberg Philanthropies.